Títol: La prehistòria. Tot el passat català. Tot el passat català. Coma. Des dels. Des dels primers vestigis prehistòrics. Des dels primers vestigis prehistòrics de la presència humana al país. Coma. Presenta trets comuns amb la resta de la península Ibèrica. I també alguns trets peculiars o específics. Presenta trets comuns amb la resta de la península Ibèrica i també alguns trets peculiars o específics com a conseqüència del seu enllaç com a conseqüència del seu enllaç més directe amb la resta d'Europa. Punt i a part. Hi ha testimonis d'habitatge humà al territori de Catalunya des de l'època del Paleolític Inferior. Des de l'època del Paleolític Inferior. Coma. Com la cova del cau del Duc. De Torroella de Montgrí. Torroella de Montgrí. Entre parèntesi, Baix Empordà. Coma, que es remunten a uns 300.000, que es remunten a uns 300.000 anys enrere. 300.000 anys enrere. Coma. Però és a partir del Paleolític mitjà com a que s'inicia vers el 80.000 abans de Crist, vers
el 80.000 abans de Crist, quan es fa més palesa l'activitat humana. Les restes trobades van des de la mandíbula de Banyoles de l'home de Neandertal fins als utensilis i altres vestigis d'hàbitat fets a Capellades. A Mollà i a Reus. Punt i seguit. Al Paleolític Superior, i l'epipaleolític ofrenen ja molts més testimonis. Entre ells, les pintures rupestres de la balma del Cogul, de l'art dit dels pintors de les serres.